qualsevol canvi d'innovació, doncs aquest moviment es va diluir. Però en aquest moviment jo el que vaig veure era que l'espai d'aula, l'espai d'aula també era un espai de construcció de saber pedagògic. Que el saber pedagògic no només tenia que venir de fora de la vida de l'aula. Que simplement el que necessitàvem era aturar-nos, observar, mirar, documentar i reflexionar sobre el que documentava. Va haver-hi un segon moment, i aquesta va ser per la influència de les escoles de Reggio Emilia, que es va començar a estendre entre nosaltres i entre noves escoles, escoles de nova creació. Pues parlo del Martinet, parlo com una referència, però també de moltes altres, la importància de documentar la vida de l'aula. I aquí, bueno, vaig escriure sobre la documentació i el paper de la vida de l'aula a partir d'observacions, de compartir, etc. I vaig veure que hi havia una documentació que el que feia era mostrar el que passava, per publicitar-lo, per compartir-lo, per comunicar-lo, però que hi havia molt poca documentació que s'agafava el que es documentava, i quan parlo de documentar de manera escrita, de manera filmada o de manera fotografiada, no s'agafava en aquest tipus de material per reflexionar i generar saber pedagògic, sinó per il·lustrar el que s'estava fent. Per tant, aquest segon moment va ser un moment com molt potent i continua sent, perquè hi ha moltes escoles que continuen documentant, però bueno, seria un tema molt interessant per reflexionar sobre el paper de la documentació i com podem passar d'una documentació que il·lustra a una documentació que ens ajuda a fer-nos preguntes, que ens ajuda a investigar, que ens ajuda a sistematitzar i comprendre el procés. Aquest moviment jo crec que continua i té potencialitat, si no s'ha transformat ja en una rutina, però sí que permet visibilitzar relacions, moviments, transformacions i canvis. I aquí també hi ha un foc molt interessant, i continuo insistint, sobre el que passa en la vida de l'aula i de l'escola. Fa aproximadament 4 anys va començar un moviment que va venir inicialment dels Estats Units, i aquí entre nosaltres lo va agafar com a bandera la Fundació Bofill, que és un moviment que, bueno, el seu nom en anglès és What Works, o sigui, què és el que funciona. Aquest moviment de què és el que funciona és un moviment que el que diu que, o el que defensa, el que planteja és que hi ha molta pràctica pedagògica, hi ha moltes innovacions que s'introdueixen a l'escola, que s'introdueixen per moda, que s'introdueixen per afinitats, que s'introdueixen per pressió, fins i tot, estic pensant en alguna, però que no responen a una fonamentació. Llavors, jo he participat en algunes de les sessions de la Bofill. Per exemple, com algunes persones sabeu, tinc una certa història en l'aprenentatge per projectes i vaig participar en una sessió que per mi va ser molt rica, que era que, bueno, que ens van fer un buidatge sobre el que la recerca deia sobre l'aprenentatge per projectes. En aquest cas, no era tant l'aprenentatge per projectes, sinó una modalitat d'aprenentatge per projecte, que és el Project-Based Learning. No? Però aquest moviment que s'ha estès, és a dir, bueno, el que fem que tingui una fonamentació en la recerca, ara estic participant i preparant amb altres col·legues una intervenció a unes trobades al maig, i una de les coses que hem vist és que això tampoc ha acabat de funcionar. O sigui, això s'ha generat, tenim la informació, però quan veiem aquestes investigacions que estan parlant de si funcionen coses que introduïm dins de l'aula, doncs ens surten moltes preguntes. Per exemple, en el cas concret del Project-Based Learning, que bueno, hi ha un conjunt d'investigacions bastant interessants, que es diu bueno, pues, en quines condicions funcionen, en quin context funciona. Clar, eren models que s'implementaven sobre la realitat per veure si la realitat s'hi acomodava o no al model, però no eren recerques que fluïen amb la pràctica, no? Sinó que intentaven acomodar la pràctica als models d'investigació. I això, bueno, a mi em va generar molts qüestionaments sobre aquesta modalitat de recerca, però bueno, va donar un paquet precisament d'informació que va ser molt interessant. I després hi ha un quart, i ara hem escrit un llibre sobre això i unes col·legues han escrit precisament un capítol, que és hi ha un cert moviment internacional de desconfiança, i això bueno, és fruit de determinades polítiques i sobretot del boom i del control
que les multinacionals de l'educació estan fent de l'educació, i quan parlo de les multinacionals de l'educació parlo pues, dels grans grups com Google i altres que estan controlant el sentit de l'educació a partir de la necessitat de les tecnologies i com es les venen, que és un moviment que el que es planteja i llança com un mantra és que la investigació que es fa sobre educació o que es fa en l'educació no té repercussió en la millora de l'educació. Per tant, tenim com quatre moviments, quatre històries, una que venen i que continuen perquè la recerca acció continua viva. El que passa és que la recerca acció s'ha desplaçat molt fora de l'escola i ara està en col·lectius socials, etc, etc. Però jo continuo pensant que té un gran potencial dins de l'escola i més en les escoles que en aquests moments s'estan replantejant el seu sentit, el com fonamentar la seva pràctica. Hi ha aquesta altra que pot tenir a veure amb la documentació, i la documentació com es vincula a processos de recerca, que en el fons és reflexionar sobre el sentit de lo que fem a partir d'evidències i no de parers i d'opinions. I després, bueno, aquestes dos, de que la recerca d'esta, la pràctica d'esta basada en recerques que venen de fora i o altres que invaliden qualsevol tipus de recerca perquè el que importa són les tecnologies que s'implementen com a vàlides, etc. Va, pues aquest seria com un panorama. I ara entraré en el que Rubén es desafia o es convida aquesta tarda, que és la importància del docent com a investigador. Que aquí seria, diguéssim, el nucli o el focus en el que ell, bueno, el dia que va arribar al doctorat, i em diu, jo vull fer una investigació, jo vull fer la meva tesi sobre el que estic fent al Costa Lloveras. Digue, a veure. Calma, chico, calma. A veure, ens situem, perquè el que estàs fent en el Costa Llobera pot ser donar compte d'una experiència, i això està molt bé, però clar, aquesta experiència que sigui recerca necessita una altra cosa. Necessita interrogar-la, necessita evidències, necessita recollir-la, necessita, no un cert ordre, però sí una certa fonamentació. No? I va, aquí van tenir lluites, discussions, desencontres, però finalment van trobar un punt de trobada. Però jo crec que el que estava marcant o el que estava obrint Rubén era aquesta idea. Jo soc docent, jo gaudeixo en la meva pràctica, però jo vull interrogar la meva pràctica. Jo vull plantejar preguntes a la meva pràctica i vull recollir evidències d'aquesta pràctica. I vull ordenar aquestes evidències, les vull interrogar. Vull col·locar preguntes sobre això. Si jo he fet un recull de treball sobre perspectiva de les criatures, jo vull entendre per què, davant de la mateixa consigna, els estudiants resolen el problema de maneres diferents. No vull quedar-me simplement en avaluar-lo, dir, pues hi havia tres formes, a tu et col·loco aquí, no. Jo vull entendre per què ho han fet. I aquest entendre demana fer converses amb els estudiants i veure que la solució no és errònia, sinó que el punt de partida és diferent i per això arriben a un punt de partida que no és el previst per el docent, no? Per tant, aquesta conversa d'un docent que es col·loca en la seva pràctica, que no la pot agafar de tota la pràctica, sinó d'aspectes de la seva pràctica i d'aspectes molt concrets, d'accions molt concretes per ajudar-lo a interrogar i per generar saber pedagògic d'això, com ara compartirà el Rubén amb vosaltres, perquè una de les coses que al final vam veure que el seu treball, els seus interrogants, el diàleg amb les evidències, la sistematització d'aquestes evidències, l'anàlisi d'aquestes evidències generava saber pedagògic, d'altres maneres d'entendre l'aprenentatge de la perspectiva o altres maneres d'entendre l'aprenentatge tridimensional, que van ser àrees que vam explorar, jo penso que d'una manera molt original, però no per contar una experiència. Sí, i aquí hi ha un plantejament que ens separa i ens vincula amb els plantejaments didàctics. En els plantejaments didàctics el que fem és compartir una experiència, compartir un mode de fer. I això és riquíssim, això és la base del nostre treball com a docents. Però aquí hi ha un interrogant,
un agafar el que s'ha produït per intentar-lo entendre, per posar-lo en relació amb altres que han pensat sobre el mateix problema, per vincular-los a conceptes específics, etc. Per tant, però aquí surt un problema, i és el temps. És el temps. Recordo sobretot quan treballava amb gent de secundària en aquest format tan estrany i tan únic a Europa que tenim als nostres centres de secundària, que la gent va donar les seves hores de classe i després fa altres coses i no fa l'horari de 8 a 3, com ho fan a les escoles primàries, etc., sinó que van un moment, entren, surten, aquest tipus de qüestions, doncs no hi ha temps. I no hi ha temps per parar-se, i no hi ha temps per reflexionar sobre els materials, i no hi ha temps per veure l'activitat que estem fent en primer A i primer B, o en quarto A i quarto B, com els posem junts, com les interroguem, que reflexionem, tot això que està dient. Però bàsicament perquè la investigació sigui basada en la pràctica. I aquí entra el segon eix. I aquesta entra a la segona aportació i crec que obre una perspectiva que és molt interessant. Quan en Rubén estàvem intentant buscar a on inquirir, a on situar el que ell estava fent, doncs, bueno, ell, lògicament, tu el vincules amb el que coneixes, amb el que saps, amb el que et sona, etc. Jo vaig dir, no, Rubén, aturem-nos. Mira, el que tu estàs fent s'anomena practice-based research. Digo, com? Sí, el que tu estàs fent s'anomena practice-based research. Sí, investigació basada en la pràctica. I aquesta investigació basada en la pràctica, en aquest moment, és una corrent que està molt estesa, més fora de l'educació que dins de l'educació, que són els professionals. Això va començar en el camp de l'arquitectura, de l'enginyeria, etc., que agafen la seva pràctica i precisament la interroguen i intenten generar coneixement més enllà de la seva pràctica. Recordo que vaig tenir l'oportunitat amb Juana Sancho d'investigar, d'entrevistar fa anys al MIT, al Massachusetts Institute of Technology, a Donald Shum. Donald Shum, per mi, és una de les persones que m'ha afectat, que m'ha fet ressonar el seu pensament. I va ser una persona que en aquell moment treballava en el MIT, en enginyers, en arquitectes, etc. I va començar, hi ha un llibre traduït al castellà, a més penso que es pot trobar en PDF perquè està descatalogat, i el títol del llibre era El pràctico reflexiu. El reflexiu practitioner. No? Llavors, ell, precisament en la conversa, ell deia, normalment estem habituats a reflexionar sobre la pràctica. Però el docent, com l'enginyer, com l'arquitecte, com el metge, reflexiona en la pràctica. I d'aquesta reflexió en la pràctica sabem molt poc. És com un forat negre, no? I jo recordo que quan vaig entrar en contacte amb el seu pensament i el que ell estava fent, i en aquell moment em van convidar també, perquè en un àmbit que això es produeix molt és en l'àmbit del disseny, un grup de dissenyadors em van convidar per reflexionar sobre ell, sobre la presa de decisions en la pràctica, no? Jo vaig pensar, hosti, quin potencial té això per la docència, no? O sigui, per què fas el que fas dins de la pràctica? Per què prens aquesta decisió? Per què fas aquesta pregunta? A on penses que aniria aquesta pregunta? Per què a aquest li has respost d'aquesta manera i a aquest altre? No? I a partir d'aquí, i el pensament de Donald Shum, que d'alguna forma jo crec que és l'inici del moviment de la investigació basada en la pràctica, doncs en molts camps, i fins i tot en recerca de màsters, en recerca de doctorat, etc., hi ha gent a la que jo convido, i a més tinc la sort d'estar en àmbits que són molt possibilistes i que deixen molt fer aquest tipus de treball, és convidar-les a que la recerca sigui des de la seva pràctica i en la seva pràctica. I aquí jo crec que també hi ha una via molt potent per poder treballar, que jo simplement la deixo esbossada, però l'assenyalo perquè aquest va ser al final el camí que va emprendre en el Rubén i que li va donar sentit a el que ell s'estava fent. I tot això per què? Tot això perquè ho fem.
per complicar-nos la vida? No. És perquè la nostra vida com a docents tingui un altre sentit. Perquè la nostra vida com a docent sigui un lloc d'enriquiment, un lloc on tu realment el que estàs fent no queda en un mode de fer, sinó és un mode de fer que torna a tu en forma de coneixement. I això t'enriqueix, i això, si a més ho comparteixes amb els teus companys i companyes, se transforma en un conjunt de pràctiques fonamentades, de pràctiques en evidència, que generen saber col·lectiu i que permeten argumentar per què estem fent el que fem i permet obrir vies i permet obrir camins perquè la nostra pràctica sigui realment una pràctica de vida d'aula i de vida d'escola amb sentit i amb fonamentació. I, lògicament, tot això es connecta amb les matèries curriculars. És cert que en aquest moment estem en un moviment o en un moment que es parla molt de l'aprenentatge o la importància de l'aprenentatge relacional, l'aprenentatge interdisciplinar, etc. Però jo sóc dels que penso que hi ha una referència, un punt de partida, que són els sabers disciplinars, com a llocs per desplaçar-nos d'aquest saber disciplinar. Aquest saber disciplinar no ens donen només modes de fer, que seria la didàctica, sinó també ens donen fonaments del per què fem el que fem. Recordo que, i aquí hi ha companyes d'ensenyança de la ciència, que bueno, per un treball que vam fer en un moment donat, vam revisar tot el moviment d'ensenyança de la ciència dels anys 70 als Estats Units, no? I com aquest va ser un moviment en el qual es va contractar els millors investigadors, els millors científics, els millors materials, etc. I es va fer una cosa que va ser terrible, que era terrible per la ignorància que això representava entre tanta gent sàvia, que era materials a prova de docents. M'agradaria que penseu el que això significa, no? Materials a prova de docents. O sigui, eren materials que, per fora qui fora el docent, els faria servir, la seva pràctica d'ensenyança de la ciència es transformaria. Quan van avaluar, 4 anys després d'implementació d'aquest programa, que van gastar molts milions de dòlars perquè bueno, hi havia un problema de competència en la URSS, doncs van veure que el programa no havia funcionat. I quan es van fer la pregunta del per què, era perquè els docents no apliquen les innovacions i els canvis de la manera que els diuen que les han d'aplicar, sinó que sempre la passen per el seu tamís idiosincràsic. I a partir d'aquí es va començar a fer investigació sobre el pensament docent. Però això és una història, això és una altra pel·lícula. Però senyalo això perquè les matèries curriculars també necessiten fer recerca sobre no el com ensenyar, sinó precisament el que fonamenta, el saber que pot generar el fer les coses d'una manera o fer d'una altra, buscar un tipus de resposta o buscar un altre tipus de resposta, ordenar un tipus de resposta d'una manera, ordenar una altra d'una altra manera. I tot això ens porta a la recerca de Rubén Pineda, de la que ja he parlat, i que va començar per una necessitat de aquí estan passant coses, Fernando, aquí estan passant coses, jo necessito endreçar tot això, però tu m'estàs dient que no ho puc endreçar simplement com comptar pràctiques, que això està molt bé, això ho sabem fer, però sinó veure què passa. I sobretot, i això va ser molt important, també que em passa a mi quan jo estic atravessant aquest camí, no? Quan jo estic en la interacció amb els estudiants, quan jo estic observant, mirant des d'on miro, per què tinc aquest prejudici, per què valoro això i això no ho valoro, etc. I vam entrar en aquest procés de relació que va ser molt ric. I acabo amb una història. En aquest procés de recerca basada en la pràctica, un element que per mi és molt important és que jo com a educador, jo com a docent, també formo part. No només entro en el que fan els estudiants, sinó també el que em passa a mi. I per què dic això? Si porto molts anys escrivint en revistes d'educació, porto molts anys recollint i animant a companys i companyes que tenen experiències extraordinàries, a que les comparteixen amb altres persones,
I una de les coses que m'he trobat sempre, i us animo a que mireu les revistes, és que són revistes que no tenen mestres, que no tenen professors. Són articles que no tenen mestres. Són com les pel·lícules de cine independent d'adolescents en les que no hi ha adults. O sigui, són aules en les que hi ha nois i noies que estan fent coses, nens i nenes que estan fent coses, però que no hi ha adults. I jo sempre pregunto, i tu on estàs en relació amb tot això? A on t'ubiques? Com això t'afecta? Quines decisions has pres en aquest recorregut? I aquesta part, és molt interessant visibilitzar-la, perquè això és el que es connecta amb el saber pedagògic, que és, en el fons, per la qual fem recerca, no només per fonamentar allò que fem, sinó per generar saber pedagògic, que primer es projecta en nosaltres, després en el col·lectiu en el que treballem i després es pot compartir amb la resta de la comunitat en la que vinculem, tant des de les disciplines, des de les matèries o des d'àmbits molt més compartits, molt més globalitzats. I això és la meva introducció com a telonero a la intervenció de Rubén. Hola, Rubén. Ja he acabat. Doncs, se'm sent, suposo, no? Doncs moltes gràcies, Fernando. És un luxe, una vegada més, escoltar-te. Dius moltes coses en molt poc temps i està difícil parlar després de tu. La veritat és que està difícil. M'agradaria, a banda d'agrair al Fernando la seva generositat, també agrair a la Montserrat Pelaez del CECIDE perquè m'ha ajudat a organitzar tota aquesta sessió i, a més, m'han convidat a ella i a tothom que forma part del CECIDE i també al Malbertran de la xarxa de competències bàsiques perquè em va ajudar també a fer una revisió, em va donar un feedback de la sessió que vaig fer ara fa un any per poder també plantejar aquesta sessió d'una manera una mica més compartida i més interactiva. Us vull recordar que la sessió s'està gravant i que el vídeo estarà a la vostra disposició quan estigui editat i, a més, també compartiré aquesta presentació. No la puc compartir ara perquè hi ha imatges d'alumnes, però faré una versió una mica més sintètica i la podré compartir amb vosaltres i també des del CECIDE farà una crònica de la sessió. I què més? Doncs una mica continuo des dels punts que ha explicat el Fernando. Us ha parlat d'un context una mica experimental, una mica especial, en el qual vaig estar desenvolupant, treballant. Era un centre en el qual treballava amb alumnat de primària. Aquí està una mica l'esquema de les tres franges d'alumnes en les columnes verticals d'alumnes que tenia, de cicle inicial, mitjà i superior de primària. I també al llarg d'aquests 6 anys, que també van ser a l'etapa de doctorat, doncs una mica els projectes en els quals vaig estar treballant, no? Així podem observar que l'any 2011-12 ja ha plogut, doncs vaig estar fent una cosa que es deia taller de volum, vam estar fent una maqueta, i també altres projectes, volum en la història, volum a escala 10, volum crític, volum i dibuix, i també adquirint el volum. Aquesta franja més de l'esquerra és la que va ocupar una mica més, al final, el nucli més essencial de la recerca. Tot i que la recerca, i avui us parlaré una mica d'alguns d'aquests projectes, la recerca també va estar influenciada per el que també s'anava fent en els altres projectes. Gràcies, Fernando. Fins la propera. Doncs, què dir-vos? Una mica, algunes característiques d'aquest espai era que era força transdisciplinari. Ell s'anomenava volum, però fèiem coses de dibuix, de matemàtiques i també d'altres disciplines. Hi havia continguts força avançats a les edats pressuposades que toca fer el que toca fer, no? I també treballàvem des de metodologies d'integració i també amb el pensament crític bastant present. No només, com comentava el Fernando, només per la meva part, sinó també per la part dels alumnes. Com us dic, el que us mostraré avui és una recerca realitzada a primària, però penso que aplicable a secundària i què més? I per què volum? Vèiem que hi havia molt altitud de volum arreu, no? Doncs bé, una mica el volum era, la idea era explorar els límits que hi havia. I per què volum? Perquè m'interessava també
bueno, una mica per trobar la frontera entre coses que poden ser explicades a través del dibuix i a través de les matemàtiques i que de vegades poden ser molt, molt tangibles, molt manipulatives i molt calculades, però també molt de manera qualitativa i per tant, de maneres també més plàstiques, no? I també una mica de... Fer una mica resum, però també algunes intuïcions, no? Que hi havia i alguns dubtes que van també generar la recerca, que és que els nens i nenes petits, de cicle inicial i cicle mitjà, especialment, veuen bé els dibuixos en 3D. Els veuen, els entenen, per dir-ho així, però no els poden representar, els hi costa. I quan els qüestiones sobre això, també et diuen que els agradaria fer-ho, els agradaria aprendre a fer-ho. Això era una d'aquestes limitacions que em té la recerca que vaig fer i també a alguns aspectes més contextuals, no? I quan el Fernando parlava de jo qüestionar-me a mi mateix, les meves pràctiques, el meu lloc, els meus sabers previs, també parlava una mica d'això, no? Podríem donar per suposat que tothom té ganes d'aprendre a dibuixar millor, però per mi va ser important, doncs, realment fer aquesta pregunta doncs, als nens i nenes. No? Doncs bé, la resposta és que sí que els agradaria dibuixar millor en tres dimensions, de manera en volum, per entendre'ns. I també un segon aspecte que trobava interessant és que precisament amb aquests alumnes de 6 i 7 anys, de cicle inicial, tenen encara dificultats per dibuixar de manera volumètrica, però tenen facilitat pel dibuix pla. Val dibuixar en dues dimensions, per entendre'ns. I per altra banda, de manera paradoxal, els alumnes ja més de cicle superior i començant la secundària tenen ja molta facilitat per fer representacions tridimensionals o força facilitat, potser no tots i totes, però força d'ells i elles sí. I paradoxalment, de vegades trobem dificultats en fer representacions planes, en tenir aquí, generant aquestes abstraccions. No? I això és una mica... una mica la part inicial de la recerca. Llavors, ara farem aquests tres escenaris fins les 7 i quart, més o menys. Us parlaré d'una mica de tres propostes. El primer l'he anomenat escenari maqueta i, com us deia, doncs el primer any que vaig estar allà, amb tots els alumnes de la primària, que van ser 300, vam estar treballant amb aquesta maqueta d'aquest institut d'escola. Tant la part dels edificis, si algú hi ha estat, segurament el reconeix, i també la part, una part de, diguem, de bosc que té per la part de baix, no? Llavors us demano, doncs, que participeu ara i que en 3 minuts, que poso el comptador, penseu en l'espai on us trobeu i feu un dibuix esquemàtic de tal manera que penseu com descomposar aquest espai, quines peces hauríeu de construir, penseu una mica quines mesures hauríeu de prendre, i porta el comptador ja, i també a quina escala, si a quina escala ho hauríeu de fer perquè us hi càpiga, doncs, per exemple, la taula en la qual esteu. No? Això us deixo pensar, no us veig, però confio que ho esteu fent. Això és una mica per situar-vos també amb el que jo els demanava als alumnes, no? En aquest projecte que vam engegar, que va ser una proposta que jo vaig convidar als alumnes a fer una maqueta de l'institut, que els hi va agradar a fer-la, doncs vam anar treballant amb diferents grups al llarg de l'any, diàriament, no? I per tant, diferents grups anaven reprenent la feina que havien fet els grups anteriors, els grups precedents, i amb tots una mica el punt de partida era també una mica aquest que us estic plantejant, que era bé, doncs d'acord, vosaltres doncs fareu la part de la maqueta d'aquest espai, d'aquest edifici, d'aquest tros de pati, d'aquest, no ho sé, d'aquesta àrea, com ho fareu? Què és el que haurem de fer, no? I per tant, jo els hi passava la pilota a ells i elles i a partir d'aquí, doncs ells i elles, doncs bé, explicaven una mica amb les seves maneres, amb les seves habilitats, doncs com ho farien. I a partir d'aquí doncs anàvem detectant també una mica les dificultats o els encerts de les seves propostes i per tant, a partir d'aquí començàvem en aquest diàleg per construir coneixement. No? Bé, teniu un minut i mig encara pels que us hem incorporat una mica més tard. Al principi de la sessió hem fet un dibuix, he donat 5 minuts per fer un dibuix d'una imatge, més endavant el recuperarem
I també us he demanat si podíeu aportar algunes peces de Lego o similar, que també hi ha algun moment que us demanaré que feu alguna petita activitat. I també unes fitxes que us he demanat si podíeu imprimir. Bé, queden encara 40 segons. També estaria bé que poguéssiu pensar en els materials d'aquesta maqueta del vostre espai. Jo ara mateix estic en un espai que és com un espai doble, són com dues habitacions unides, hi ha una finestra, hi ha dues portes, hi ha una obertura, hi ha un terra, hi ha un sostre, hi ha unes parets. I, clar, hauria de prendre moltes mesures, no? Potser em podria plantejar que em puc estalviar alguna, perquè potser hi ha alguns espais que són repetits, diguem, potser hi ha dues finestres que tenen la mateixa mida i potser si em mesuro una no caldrà mesurar les altres. Bé, el temps s'està acabant. Passarem al següent apartat, que una mica us explicaré com altres projectes i una mica quins processos seguíem, no? En un altre apartat, en un altre moment, l'any següent, vam estar realitzant maquetes d'edificis històrics. Algunes no les vam acabar, com és aquest cas, que és el pavelló Mies van der Rohe. I, per exemple, vam fer també un tram de la muralla xina. També aquest sí que el vam acabar. Aquí no està, algunes no estan acabades, les imatges. Aquest sí que el vam acabar. És l'Hotel Vela de Barcelona, que té una forma força, força peculiar. També el Partenó, amb les columnes per dins. Aquestes maquetes les van estar realitzant els alumnes de cicle mitjà i de cicle superior. Aquesta, concretament, de cicle superior. I que més, també vam estar treballant amb una masia, diguem, una mica típica catalana. També, entre d'altres, doncs, les piràmides d'Egipte, situades a escala també. Cada maqueta d'aquestes es la realitzàvem a una escala diferent. Les piràmides d'Egipte les vam realitzar a escala 1.000 i altres maquetes d'aquestes doncs, a escala 100, a escala 300, 200. Això seria el Coliseu de Roma i això, per exemple, seria la Torre Agbar. Aquí veieu aquests alumnes que realment l'estan aguantant amb els fils aquesta maqueta, que és una mica simulant la manera com realment funciona estructuralment aquesta torre, que realment no està, diguem, clavada a terra, sinó està simplement recolzada i és a través d'aquests tensors que s'equilibren els esforços, no? Bé, això són alguns exemples de maquetes, en vam fer altres, de maquetes que hem vist històriques. I quin és el procés que seguíem quan fèiem aquestes maquetes? Bé, doncs primer de tot hi havia un apartat de reconeixement i sempre ho fèiem a través del dibuix. Depenent dels alumnes, de les edats, perquè com us dic, això, sobretot aquestes imatges fan referència a la maqueta de l'Institut d'Escola, de tot l'edifici, la maqueta més gran que vam fer. Escala 100. Segon. Doncs depèn de les edats dels alumnes, doncs evidentment tenien unes maneres de dibuixar unes altres. Aquest darrer dibuix que s'ha aparegut és d'una persona de l'Aina de cicle mitjà. Altres alumnes de cicle inicial, doncs evidentment jo recordo que aquest alumne doncs deia que era com un mapa, no?, el dibuix que havia fet. Però ens va agradar molt, no? Em va portar molts elements de reflexió. Altres dibuixos també podrien semblar doncs, que tenien una visió una mica com de secció. I vaja, després d'aquest primer doncs, reconeixement, doncs, sí que passàvem a una etapa doncs, que era una mica d'anar a fer croquis i anar a prendre mesures. I aquí era on començaven a aparèixer molt les matemàtiques en tot aquest projecte. Aquí veiem tot de croquis que feien els alumnes, dibuixant a la seva manera. Algunes vegades jo corregia damunt dels seus dibuixos també, i anaven prenent mides. Llavors era molt divertit també perquè de vegades, clar, alumnes de primària, especialment de cicle mitjà, doncs potser no tenen molt clars les unitats, no tenen molt clars els decimals, i per tant aquí hi havia molt aprenentatge d'aprenent sobre la marxa, per entendre'ns, i d'anar explicant conceptes matemàtics que jo de vegades els deia, això segurament us ho explicaran fins d'aquí temps, però és que ho necessitem per poder avançar i, per tant, necessito que ho expliqui, que explicar-ho i no hi ha, descobríem que no hi havia gaires dificultats en poder anar trobant això, no? Llavors,
que més endavant en parlaré, però si aneu mirant alguns dibuixos, doncs veureu que hi apareixen canvis d'unitats, apareixen decimals, depenent també dels alumnes i dels equips, petits equips que anaven fent peça a peça, no? Diguem que treballaven de manera cooperativa, habitualment dues o tres persones, i cada una feia com una peça o una part de, vaja, una peça d'aquesta maqueta, que al final era força gran i tenia molt, molt per fer. Altres parts, doncs, vam haver de mesurar distàncies de murs i fer triangulacions, i també ens recolzàvem sobre, evidentment, la maqueta, com us deia, totes estan a escala. Aquesta era escala 100, que és una escala que va molt bé perquè a l'alumne li és molt fàcil d'entendre que un metre a la realitat és un centímetre en el paper, i per tant també ens anava molt bé utilitzar paper mil·limetrat, que també la clau són els centímetres, a diferència dels papers quadriculats que tenen una mida arbitrària. I per tant, en aquest paper mil·límetre, doncs, cada centímetre, cada quadradet gran, doncs, era un metre de la realitat, no? Això, doncs, també a partir d'aquí, doncs, començàvem a desenvolupar les escales. I en aquests papers mil·limetrats és on havíem de dibuixar, per entendre'ns escala, havíem d'anar passant aquestes milles que havíem anat prenent de la realitat damunt d'un dibuix que s'assemblava a la realitat, que era aquest croquis. Quan ja teníem una mica això, tocava tallar, no? I per tant, el que feia moltes vegades era fer fotocòpies d'aquests papers, perquè tallar amb cúter no és fàcil quan fas primària i no ho has fet mai abans. He de dir que en 5 anys va haver-hi només dos petits talls de dit i poca cosa més, és a dir, que intentàvem seguir unes normes de seguretat molt, molt fortes i funcionaven. I per tant, a l'esquerra veieu aquesta fotocòpia o aquest dibuix original amb una mica amb les línies del que s'havia de dibuixar, tallar, i després aquest mateix paper tallat, no? Utilitzàvem el propi paper enganxat amb cartró per realitzar el tall just damunt. Això són les normes de seguretat. Simplement, sempre havien d'haver-hi, doncs, dues persones tallant, una que aguantava i l'altra que tallava. No s'havia d'anar ràpid i sempre vigilant molt els dits i vaja, els alumnes, la veritat és que ho feien molt i molt bé. Finalment, hi havia una mica el procés de muntatge, que clar, era anar ensemblant aquestes peces i clar, de dia a dia, doncs, les havíem d'anar guardant molt ben guardades perquè no es perdessin i tot, no? I aquest procés de muntatge, que va tenir una certa dificultat, especialment perquè tenia molts desnivells i moltes, sobretot la part amb inclinacions, però bé, per altra banda, doncs, també utilitzàvem també el paper i el dibuix per anar quadrant les peces, no? I clar, anàvem enganxant, anàvem posant celo, aquesta és molt, molt una mica del final, que encara faltaven unes parts, i aquesta és una mica la maqueta acabada, que finalment també hi vam col·locar arbres i també vam pintar-la, no? Vam pintar-la de blanc, que era la imatge inicial. Què va passar durant aquest projecte? Doncs que ens vam adonar que les matemàtiques, doncs, podien ser adquirides, no? De maneres una mica diferents, més manipulatives. I, per exemple, com us comentava, vam estar treballant operacions en decimals i canvis d'unitats, vam estar treballant les escales a través de les joguines dels alumnes, mesurant, en aquest cas, un Boeing, no sé quin Boeing era, la mida de la joguina, després buscar la mida real per internet i calcular quantes vegades més petita era, que és l'escala. Vam calcular les altures dels edificis a través d'ombres projectades i per tant, de semblança de triangles i teorema de Tales, no? I el vincle que hi ha amb això, amb les fraccions. I també, doncs, també en alguns casos, el que us deia de les finestres, no? Si hi ha 8 finestres iguals, doncs potser només fa falta mesurar-ne una i després hem d'aplicar unes operacions, unes multiplicacions. Potser hi ha alguna part que no la tenim, no la podem mesurar, però sí que podem mesurar el total i, per tant, aquí podem establir una equació amb una incògnita. I també, com en el cas de les piràmides, doncs ens va ser útil haver de realitzar i poder realitzar alguns abatiments per poder trobar algunes mides, com l'altura, l'altura de la cara, que no teníem, no? També, per altra banda, per exemple, en el cas del Coliseu, vam estar treballant amb l'elipse, amb mètodes gràfics, i també en altres moments, doncs, vam estar deduint el nombre pi o treballant la mitjana aritmètica.
en un altre projecte i en una altra escala, doncs també vam estar treballant en un projecte de transformació, també en base a maquetes, que era fer una proposta de transformació d'un espai de l'institut, i això que els nois i noies d'alguna manera s'havien queixat que no els acabava d'agradar, que li trobaven alguns problemes, especialment de brutícia, eren uns lavabos de la que hi havia una terrassa, i també vam estar treballant una mica sobre això. Aquest projecte va durar força temps i van participar només cicle superior, i dic que és un altre nivell de projecte perquè en aquest moment sí que parla de transformar la realitat, no només de reflectir-la, de fer una maqueta tal com és, sinó d'anar una mica més enllà i fer alguna proposta. Aquesta és la maqueta del projecte que volien els alumnes, no? No del que hi havia, sinó del que volien. Bé, va haver-hi tot un procés d'anàlisi de què funcionava, què no, i tot d'activitats de reflexió, també amb enquestes, amb estadístiques, i bé, va ser un resultat molt interessant. En el segon escenari que us plantejo és un escenari de construccions, i ara sí que us demanaria que en 3 minuts, intento anar ràpid per compensar que anem una mica justos, en 3 minuts us demanaria que agafeu una d'aquestes dues fitxes que us he demanat imprimir, i si teniu peces de Lego, doncs munteu una d'aquestes dues figures i després reflexioneu sobre què podeu identificar amb aquests dibuixos de la dreta, no? Això són dues activitats que jo feia als alumnes, als alumnes de cicle inicial, principalment. Tenia la sort que, a l'estar diversos anys en aquest centre, vaig anar tenint molts alumnes que els anava tenint durant cursos diferents, no? I, per tant, això també em permetia anar assajant, anar veient l'evolució que anaven fent, i també tenir diferents grups al llarg de l'any, diferents grups d'alumnes al llarg de l'any, també em permetia assajar propostes una mica diferents i veure què passava si primer plantejava aquest exercici o després plantejava aquest altre, i bé, sobretot, com deia el Fernando, doncs, qüestionant molt el que feia, el per què ho feia, i també directament també preguntar molt als alumnes, no? No només mirar els resultats, sinó també aquesta mirada qualitativa. Bé, només ha passat un minut des de que us he dit, potser ho avançarem una miqueta. Per un alumne de 6 i 7 anys, de primer i de segon de primària, habitualment els alumnes de segon de primària, el sí és bastant senzill, a la majoria d'ells i d'elles, realitzar aquestes figures en 3D, amb peces de Lego, d'una i dues unitats. Els alumnes de primera primària, habitualment no els és molt senzill realitzar aquestes figures. És a dir, que aquí em trobava amb una edat, aquesta dels 6-7 anys, que era una edat especial en la qual començaven a passar coses, no? I és al final l'edat en la qual jo vaig concentrar els esforços de la recerca per poder una mica esbrinar aquestes maneres de desenvolupar el concepte de volum i d'aquest pensament tridimensional. Bé, ara ja han passat 2 minuts, aturo el cronòmetre i veurem una mica i explicarem el que feien els alumnes, no? Els alumnes, doncs, són alumnes, com deia, de cicle inicial, 6-7 anys, pintaven aquesta figura, la construïen, els demanava, després de construir-la, que la construïssin per capes, per 3 capes de colors. I després, com suposo que heu interpretat, no? doncs aquests tres com rombes estan una mica girats, doncs són volen ser aquests 3 pisos, no? d'aquests 3 plans horitzontals d'aquesta figura. I, per tant, aquells alumnes havien de vegades s'equivocaven, òbviament, i si us hi fixeu en l'exemple de l'esquerra, de dalt a l'esquerra, hi ha a vegades alguns errors d'interpretació dels colors. Aquí havia d'interpretar, doncs, a les 3 rectangles, de 3 rombes de la dreta, doncs, quines figures estaven plenes i buides, no? Ho fèiem també amb altres figures, com aquesta d'aquí de baix a la dreta. Ho fèiem també amb altres figures, i una mica la idea és ja que començar a desenvolupar el seu pensament abstracte a partir de plans horitzontals. Que això té molta relació amb el que són les plantes, en què en dièdric després es treballa segurament a secundària. Altres, pel que fa a la segona activitat, doncs segurament també ho he interpretat. També els demanava que ho fessin amb aquesta combinació de
de colors, perquè després era més senzill que arribessin a aquesta interpretació de les tres dibuixos de la dreta, que són vistes, en realitat. Sí que hi ha una planta, que és la que es mira des de dalt, però les altres, perdó, la del mig, que és la que és des de dalt, però les altres són vistes des del costat, no? Aquí també, doncs era estar treballant diguem que aprenent a mirar la realitat i les construccions amb Lego, amb peces cúbiques, des de paràmetres diferents. També teníem altres activitats més complexes, com aquí a baix a la dreta. I què més fèiem? Doncs en moments donats també fèiem una mica d'entrenament a través d'imatges 3D, imatges projectades, que fèiem una mica de... intentàvem fer una mica d'esbrinar a veure qui acabava abans, qui de vegades es confonia amb les orientacions de les figures. I bé, no tenim molt temps, però si algú té ganes, mentre parlo, de muntar alguna figura d'aquestes amb les peces de Lego que té damunt la taula, doncs fantàstic. També els deia que s'havien de fixar en aquestes figures, aquestes peces que estan com darrere, amagades, no? aquestes línies ocultes. Tot això una mica per anar desenvolupant el seu pensament tridimensional. I ara sí que us proposo una altra activitat, si heu pogut imprimir aquesta fitxa que està aquí projectada, que és que, de manera molt senzilla, munteu una figura de Lego amb aquestes peces que pugueu tenir, una figura que no ha de superar ni els tres pisos ni tres d'amplada de cada costat a nivell de peces, tres, diguem, tres unitats, i després la representeu en aquest espai, no? En aquest cub gran, de manera tridimensional. Hi ha aquestes línies de guia i que us haurien de... us volen ajudar i la idea és que feu aquesta activitat. Segur que hi ha molts i moltes de vosaltres que us sembla molt senzill i és probable que també alguns i algunes de vosaltres, doncs, si sense avisar, no, doncs sigui una mica més complicat. Als alumnes els hi passava també el mateix. Als alumnes de cicle mitjà, això era més una activitat per cicle mitjà, de vegades bé, els hi costava, però el que vam estar veient és que amb una mica de pràctica, també amb algunes orientacions, però en pràctica acabaven generant aquests resultats de manera, amb èxit, per entendre'ns. És a dir, que el que a priori podríem pensar que un alumne de 8 i 9 anys té moltes dificultats per fer, inclús alumnes més petits, doncs a la pràctica, amb un ensenyament i també amb un temps d'aprenentatge i amb això que dic, la pràctica, doncs podien realitzar coses que fins i tot a mi em van arribar a sorprendre. Bé, ja han passat 2 minuts, recuperem una mica de temps, ja sé que és poc el temps. M'encantaria veure els vostres dibuixos, poder estar per allà presencialment i poder veure com us està anant. I perquè necessito ensenyar-vos doncs aquests dibuixos d'aquí. Aquests dibuixos són en realitat d'alumnes de segon de primària, que bé, certament alguns alumnes que tenien facilitat i que els hi vaig proposar fer una mica aquest exercici. I és quan vaig descobrir una mica que podien fer-ho, no? I això sí que era una mica el límit de les seves capacitats per l'edat, però realment podien fer-ho i realment podien mostrar que interpretaven correctament els dibuixos en 3D i aquestes figures també tridimensionals, no? En el moment en què aquestes activitats les vaig decidir de fer-les a cicle mitjà, els resultats ja van ser força exitosos, no? També els demanava als alumnes que pintessin les figures amb ombres, que així s'interpretava molt millor la realitat. I aquests són els resultats, aquests són els seus dibuixos. Amb tots aquests dibuixos, el que vam estar fent, bueno, aquí ja surten alguns nous alumnes, però el que vam estar fent també va ser plastificar i generar unes fitxes que després els propis alumnes de cicle inicial doncs eren fitxes que ells muntaven, eren figures que muntaven, és a dir, cicle mitjà generava material didàctic que després cicle inicial aprofitava per muntar. I en aquest cas també les etiquetàvem amb fàcil, molt fàcil, difícil, etc., amb codis de colors i ens permetia plantejar a l'aula com una dinàmica amb bases, amb diferents taules, cada una doncs piles de dificultat creixent
I així els alumnes, que s'ajudaven entre ells i es corregien entre ells, podien anar, diguem, saltant d'etapa i tothom tenia una activitat adaptada al seu ritme, no? Bé, en el darrer escenari, que és l'escenari d'una mica més de dibuix, aquí, primer, hem de parlar de la relació que teniu tots i totes vosaltres amb el dibuix. Vosaltres sou adults i potser hi ha algú que és profe de dibuix, però la majoria no ho deveu ser, i potser algú inclús també fa plàstica primària, no? Però potser la majoria no. I per tant, la vostra relació amb el dibuix, hi hauria una altra pregunta prèvia, no? Que és quan va ser la darrera vegada que veu dibuixar, no? I que potser algú diria que fa molt de temps. Bé, segurament tots vosaltres, tots i totes, teniu o amor o por, fins i tot, o indiferència amb el dibuix. Jo us llenço algunes preguntes. Qui sap dibuixar? Què és el dibuix? Però el més important, què és el dibuix? Què significa dibuixar per un infant? I què més? I si us han ensenyat a dibuixar? Segurament algú que ha estudiat arquitectura, com persones que conec en aquesta sala, doncs els han ensenyat a dibuixar. Però això passa a primària i us diré més, inclús passa a secundària, que t'ensenyen a dibuixar, perquè es pot ensenyar a dibuixar i és adequat fer-ho, és adequat ensenyar a dibuixar. Segurament, per la nostra experiència, ens adonarem que a primària no ens van ensenyar gaire a dibuixar. I, de fet, hi ha encara algunes corrents força vigents que diuen que no és adequat fer-ho, no? No és adequat ensenyar a dibuixar. I aquest podria ser un dels motius pels quals no s'ensenya a dibuixar. Si pensem que sí que pot ser pertinent, doncs llavors la següent pregunta és com s'ha d'ensenyar a dibuixar? I parlo una mica de manera en el context d'infants de primària i també de cicle inicial i cicle mitjà. I què pot necessitar un infant en cada moment? I això també ens porta a parlar dels teòrics que han analitzat el dibuix infantil, des de Lowenfeld, Vygotsky, Piaget i bastants altres, que també, si penseu que hi ha etapes i límits en l'aprenentatge del dibuix, etapes i límits depenent de l'edat del dibuixant, no? Molts d'aquests teòrics han afirmat que sí i han descrit diferents etapes amb diferents noms. Segurament us sona, no? La esquemàtica, la preesquemàtica, la realista, la pseudorealista, etc. Depenent de l'autor. I bé, tot això eren coses que també la recerca intentava abordar i qüestionar. Per això, en un dels projectes, una mica més de la part final, vaig estar treballant amb els alumnes a través de dibuixos en perspectiva cònica, és a dir, dibuixos de la realitat. I jo els demanava que dibuixessin la realitat tal com la veien. I, per tant, anàvem a dibuixar. Això ho fèiem amb alumnes de cicle mitjà i cicle superior. Això són uns exemples de dibuixos que els hi feia fer de l'interiors i exteriors de l'escola. I també hi havia altres moments de la sessió o de les sessions on analitzàvem, doncs, a través de fotografies, doncs com era aquesta realitat i, per tant, treballàvem la mirada i una mica disseccionàvem com havia de ser, no? Jo de vegades calcava a la foto, després borrava, apagava els llums, obria els llums o apagava la pantalla i observàvem per entendre com era aquesta realitat, no? Si aquests quatre dibuixos, bueno, algú que sàpiga dibuixar molt, doncs pensarà que són bastant normalets. Algú que no en sàpiga potser pensa que no estan malament. Aquests quatre dibuixos són meus. Jo de vegades també dibuixava. I us els poso simplement per demostrar-vos que jo no sóc cap grandíssim dibuixant, ni molt menys, però tampoc és tan necessari per ensenyar a dibuixar, doncs ser un grandíssim dibuixant. I també aquests quatre dibuixos d'abans ens serveixen una mica per comparar aquests altres. A partir d'ara ja sí que són dels alumnes, com us deia, de cicle superior, 5è i 6è, i cicle mitjà, 3è i 4è. Són aquests dibuixos de vegades de les imatges que us ensenyava, no? En molts d'aquests casos van estar dibuixant i de vegades dibuixàvem durant diferents sessions en el mateix espai i, per tant, realitzàvem diverses vegades el mateix dibuix. Resultats molt notables, molt, vaja,
molt sorprenents per aquestes edats. Algú li podria semblar que són dibuixos de secundària. De vegades els companys, com era un institut d'escola, companys de secundària m'ho deien, no? Que semblaven dibuixos de secundària, d'alumnes de secundària. Doncs, i aquí estan també una mica mesclats, eh? Tercer, quart, cinquè i sisè. Vaja, jo crec que els resultats parlen per si mateixos i també he de fer esment a dibuixos d'alumnat, més d'un perfil més de diversitat, doncs que també això també ens servia per ajudar a detectar doncs, la manera com veuen la realitat i com poden representar-la, no? També eren dibuixos amb els quals vaig intentar reflexionar-hi molt. I com apreníem a dibuixar? Doncs una mica, doncs, tornant a aquest dibuix del principi de la sessió, que els que heu sigut doncs, molt puntuals, doncs, heu tingut aquests 5 minuts per realitzar, doncs una mica la idea era, basat en aquests tres principis, no? Que habitualment, si ara poguéssim comparar els dibuixos que heu fet tots vosaltres, si poguéssim observar els dibuixos que heu fet entre vosaltres, veuríem que ens adonaríem que segurament teniu clar quin dibuix funciona, per no dir que és més bonic o menys bonic, sinó que representa millor aquesta consigna que us havia dit, que dibuixeu aquesta imatge, quin dibuix funciona millor. Segurament ho tindríem bastant clar, no? Els alumnes ho tenen. I també el que passa que ja potser seria una mica més difícil que parléssim de per què aquest funciona millor que un altre, no? I fins i tot també encara seria un pas encara més difícil saber aplicar-se a un mateix aquesta recepta per poder millorar les pròpies representacions. Bé, això és amb el que vam intentar, a través de rúbriques d'autoavaluació. Aquesta idea destruïa un concepte que està molt arrelat en els ensenyaments artístics de Belles Arts, que és el de l'artista geni, que és que els artistes són genis perquè han nascut genis i tenen un do, i aquest do, doncs, ells saben dibuixar perquè a partir d'aquí, a partir d'aquesta idea, doncs, molta gent acaba abandonant el dibuix i en realitat ens adrecem més en aquesta papallona d'Austin, no? Que segur que tots i totes heu vist el vídeo, que ens parla de que aquests dibuixos, doncs, es poden anar millorant si ens donen un feedback, doncs, amable, constructiu i també, sobretot, específic, no? També. Doncs una mica d'això, això és el que fèiem. Llavors, la pregunta és què penseu del vostre dibuix, ja que no podem comparar-ho, què penseu que ha funcionat i què no? Llavors, ara intentaré una mica fer el que fèiem els alumnes, no? Potser en el vostre dibuix, aquesta franja de l'esquerra, perdó, la línia de l'horitzó, que és on s'acaben les vies, potser l'heu col·locat a la meitat del full, que és on, tal com surt a la imatge que us he projectat. I potser alguns i algunes de vosaltres l'heu situat més amunt. Això faria referència a l'enquadrament. I això és molt important per poder, o sigui, tenir en ment aquest concepte, és molt important per poder millorar, prendre consciència d'un concepte a millorar i, per tant, poder progressar en la següent intent de fer aquell dibuix o un altre dibuix similar. També podríem parlar del que és la proporció. Si us hi fixeu, en la imatge de la dreta, els dipòsits tenen una proporció molt diferent que els dipòsits originals, que són els de la imatge de l'esquerra. El mateix passa amb l'edifici de l'esquerra, no? Com que ha perdut altura. Té una proporció diferent. Això també és molt rellevant en el moment en el que dibuixem. Fixar-nos en les proporcions dels objectes i dels espais que estem dibuixant. Un altre concepte necessari a tenir en compte és el tema de la fuga, del punt de fuga de la perspectiva. És a dir, aquestes línies, totes aquestes línies en el dibuix de l'esquerra, a diferència del dibuix de la dreta, totes aquestes línies han de fugar en un mateix punt, que és el punt de fuga, no? I aquest punt, a més, ha d'estar situat en damunt d'aquesta línia vermella, que és la línia de l'horitzó. Llavors, això és una mica perquè aneu observant i comparant els vostres dibuixos. En el cas de l'aula, els alumnes ho fan entre ells, ho fan en petits grups i s'ajuden alguns als altres a detectar aquestes diferències, sobretot amb aquesta idea d'avaluació formadora de poder tenir unes premisses per poder millorar en la propera activitat, no?
I finalment també hi hauria un parell de conceptes més, seria el de les ombres. Si fem una mica d'abstracció de la imatge que us he proposat, una mica les tonalitats i les ombres d'aquest dibuix van una mica així. Si haguéssiu tingut temps de posar-hi ombres, tal com jo els demanava als alumnes, doncs anirien una mica d'aquesta manera. Les ombres ajuden molt a poder representar les imatges i els volums, i també també les textures també ens ajuden molt. Aquí m'ha estat molt difícil representar les textures, però una mica seria la idea. Quan ho juntem tot, veiem que aquests cinc ítems doncs, són cinc ítems que ens donen doncs, molta informació d'un dibuix i de com del moment en el qual està vivint un dibuixant, i per tant, la idea, el missatge deixa de ser el teu dibuix està bé, no està bé, és bonic, no és bonic, sinó el teu dibuix, l'enquadrament potser està molt bé, la proporció també està molt bé, però la perspectiva encara l'has de millorar una mica i s'ha de millorar d'aquesta manera i altres conceptes. És a dir, que amb aquesta rúbrica, cada alumne, amb uns quatre nivells, una mica situava sobre on estava i a partir d'aquí podia avançar i en el següent intent concentrar-se en aquells elements que realment li feia més falta doncs millorar. No? Una mica per acabar aquests tres escenaris, us voldria posar un vídeo, que és aquest, a veure si... Si trobo el ratolí. Ara. Que és una mica... Bé, hauria de tenir música. Això és una mica per explicar-vos que al final l'objectiu de la recerca era esbrinar com els alumnes arribaven a aquest concepte d'entendre el volum. Aquest és un alumne de, crec que de setè, ai, perdó, de 7 anys, de segon de primària, que estava dibuixant una figura en tres dimensions, no? Estava acabant de dibuixar una figura en tres dimensions. Això és el que realment els hi costa força als alumnes de poder realitzar, i per tant, l'objectiu de la recerca era desenvolupar aquestes capacitats, per una banda especials i també associades al pensament tridimensional. A mi em va ser útil treballar des del concepte d'intel·ligència múltiple espacial, que sí que és una teoria molt qüestionada, però em va ser rellevant per mi recolzar-m'hi, perquè parla d'aquesta intel·ligència com un potencial biopsicològic que es pot desenvolupar i, per tant, no ve prefixada. I també a nivell més didàctic i amb els alumnes, doncs sí que fèiem servir un altre terme, que és aquest terme del volum, no? I per tant, la meva recerca, amb tot el que us he explicat, amb aquests escenaris que semblen molt diferenciats, era una mica amb aquesta idea, la comprensió i millora dels processos, per una banda, d'ensenyament, també d'aprenentatge i també de desenvolupament d'aquestes capacitats visuals, espacials i també lògiques i abstractives que vaig acabar doncs descobrint que estaven molt relacionades a l'etapa primària. Crec que aquesta cita d'Einstein és molt pertinent, si no puc dibuixar és que no ho entenc, i d'alguna manera també posar en relació aquestes idees, no? del dibuix, de les construccions amb l'ego i d'aquest pensar que estan relacionades. Llavors, vosaltres entreu en una d'aquestes tres sales, una sala més de maquetes i matemàtiques, una de construccions i de representació espacial, la de parentesa, la de l'ego, i una altra aquesta de dibuix en perspectiva i també dibuix infantil, que hi ha un apartat que no he parlat de dibuix infantil, que en parlaré al final. Aquí a dalt a la dreta hi ha algunes preguntes, una mica preguntes guia, si us ajuden, però tot i que teniu plena llibertat en parlar del que vulgueu. I també, si penseu que pot ser útil, doncs he establert aquests quatre nivells de colors a dalt a l'esquerra de debilitats, fortaleses, oportunitats i amenaces. Bueno, i, clar, jo m'he pogut passar algun momentet a algunes de les sales. Era molt interessant el que comentàveu. Clar, no he pogut estar a tot arreu. I m'ha sabut molt greu demanar-vos que tornéssim aquí a la sala gran, perquè és com el moment que els alumnes estan treballant de valent, no? Que s'acaba el temps i els dius que has de recollir. M'he trobat una mica així ara mateix.
que dius, ostres, estic tallant el moment més interessant. El que passa que no vull acabar més tard de les 8, és un dels propòsits que em marco, i si us sembla, anem a repassar una mica el Padlet, i si queda temps us acabo la presentació amb les coses de dibuix infantil. Fem una lectura... Sí? Algú vol parlar de cada sala? O voleu que llegeixi jo una mica el Padlet? Ja us va bé? O... A veure, la sala maquetes i matemàtiques. Afinitat de matèries, matemàtiques, tecnologia, visual i plàstica, història, geografia, ciències naturals. Sí, efectivament, quan fèiem maquetes històriques, sobretot també parlàvem també de coses d'història i de... He escoltat el comentari de ciències naturals, que deia una companya que deia que una professora feia maquetes de la cèl·lula, si no recordo malament. I en aquest moment he pensat una cosa, que és que si us hi fixeu, habitualment a primària i infantil també, de vegades es fan maquetes, però molt rarament es fan maquetes a escala. Llavors, per mi, les maquetes, que jo provinc de l'arquitectura, és una gran oportunitat per treballar conceptes matemàtics de manera integrada, no? I, per tant, inserir una mica en el tema de les escales. Si es fes una maqueta d'una cèl·lula i en paral·lel es calculés l'escala a la qual està aquesta cèl·lula i la maqueta, crec que tindria encara més, seria un potencial encara més a tenir en compte, no? Pel que fa a la sala de construccions i representació espacial, doncs, d'afinitats, no? Tecnologia, matemàtiques, artístic, adequat, a infantil, primària i secundària. La veritat és que he fet alguna petita incursió a infantil, perquè també a l'escola on vaig estar treballant doncs tenia infantil i algun dia anava per allà. I ara actualment treballo secundària i també una mica estic seguint com estic també jo aplicant aquests projectes a secundària i crec que es poden aplicar. És a dir, els dibuixos que fa un alumne de secundària el primer dia no són millors que els dibuixos que fa un alumne de primària els darrers dies, ni molt menys, eh? Te n'adones el que també he sentit en una altra sala, que és que a un alumne de secundària li demanes que dibuixi una persona, no?, de costat, em sembla que deia, i la dibuixa igual que un nen de primària. Per què? Per què ha passat això? Doncs perquè és que no s'ensenya a dibuixar. I això és un problema, perquè dibuixar al final és un reflexe, és un reflexe dels nostres pensaments. I és una eina, que els nens i nenes petits doncs, tenen molt, molt a l'abast, per ells és molt natural fer-la servir, utilitzar-la, i diguem que a mesura l'anem perdent, no? Hi ha aquesta, sí que és cert que hi ha aquesta corrent de dir, no?, d'aquesta visió expressionista de l'art, que està molt bé, jo també recolzo, però d'alguna manera jo em situo en un altre espectre, que és que això està bé, i està bé poder valorar qualsevol producció artística que faci un alumne, sigui com sigui, però per altra banda també s'ha d'ensenyar a dibuixar, perquè sí que és cert que Miró i Picasso dibuixaven no de manera realista, no?, figurativa, i valen molts diners, no?, que també això sortia en aquesta conversa, però ells sabien dibuixar molt i molt bé. Si volguessin, ho podrien fer. I, per tant, el que no hem de confondre és una cosa amb l'altra. Si un nen o nena no sap, encara el podem ajudar a dibuixar de manera més realista, serà interessant per al seu desenvolupament artístic adquirir aquestes habilitats. Perquè, com Betty Edwards, que és una autora amb la qual també em vaig basar força, comenta, dibuixar de manera realista ens ajuda a activar algunes parts de l'hemisferi dret que ajuden a sintetitzar de manera més global les imatges. És a dir, que hi ha tot un... D'alguna manera hi ha un desplegament de capacitats que són útils. Els que ens dediquem a l'arquitectura o al disseny segurament ho tenim molt més clar, que és que realment a través d'un dibuix, si no ho puc dibuixar, no ho entenc, això ho deia Einstein, no? A través d'un dibuix, doncs realment canalitzem molt millor els pensaments. I també hi passaria una altra cosa, que és que hi ha una fase, que és la de l'abandonament del dibuix. Segurament, molts i moltes de vosaltres, als 12 anys, vau deixar de dibuixar. I això passa per què? Passa per què? I no heu tornat a dibuixar fins avui que us ho he demanat, no? Això passa per què? Perquè hi ha una crisi de realista del dibuix. Hi ha un moment que els nois i noies de 10, 11, 12, 13, 14 anys se n'adonen que el que dibuixen és tan allunyat del que volen dibuixar, que és la realitat de manera fidedigna,
que els entra una crisi i a partir d'aquí diuen, es diuen a si mateixos, no, és que jo no sé dibuixar. Aquella persona d'allà sí, perquè té un do, perquè és un artista des que va néixer, però jo no. No? I la realitat és molt diferent. Aquella altra persona potser té una bona capacitat basal, però ha practicat molt i no s'ha deixat enganyar per aquesta idea. No? A dibuixar s'aprèn dibuixant, simplement, i s'aprèn més si t'ensenyen. I, per tant, per superar també aquesta... per no caure en aquesta crisi del dibuix i deixar de dibuixar mai, no? Que el dibuix és molt interessant, doncs una mica també és important, sota el meu criteri, doncs, ensenyar a dibuixar de manera realista. I què més? Continuem amb el Padlet. Projectes, descoberta de geometria, mesures, escales. Aquí hi ha moltes coses. Càlcul de volums, passar de la raó de proporcionalitat de lineal a 3D, seriacions, raons de proporcionalitat, vistes, construcció de maqueta, sistema dièdric, punts de vista. Bé, una mica, moltes d'aquestes coses les vam fer. També vam fer alguna cosa de sinus i cosinus per treballar temes dependents. I és també el que he sentit en un altre lloc, no? que de moltes vegades alguns conceptes d'aquests, sobretot matemàtics, també gràfic, eren avançats a les àrees teòriques que es fan, s'aborden aquests continguts a les escoles. Ens hauríem de reflexionar, de plantejar per què. Per què hi ha unes edats més determinades que unes altres amb les quals et diuen no, és que això no es pot fer a tal edat. No, no us parlo d'abans dels 6 i 7 anys, no? Que segur que tots i totes coincidim en que no s'ha de forçar a ensenyar a escriure o a llegir, perdó, a llegir abans dels 7 anys, segur que no, però m'estic referint a unes altres coses. I és que realment les capacitats, si no ho intentem, realment ens estem perdent una mica d'oportunitats. No? I moltes vegades les deia, doncs, això ho faràs més endavant, però d'alguna manera veure-ho posat en pràctica els donava un, per mi, això ho vull pensar jo, un record de que hi havia alguna cosa que es deia sinus i cosinus o un nom raro i que anava d'angles i que els angles, no? I que podien existir angles negatius, no? Que això pràcticament fins molt més endavant no se'n parla. I d'alguna manera creava com una experiència prèvia que després potser podria ser aprofitada més endavant, no? Quan hi hagués un aprenentatge, un ensenyament més formal d'aquells conceptes. Bé, continuem el Padlet. D'habilitats, quedar-nos en la manipulació, no arribar a la reflexió i la competència, no acabar el procés, no ser conscients del nivell d'assoliment de cada membre del grup. Són coses diferents. Efectivament, és una debilitat. L'assoliment de cada membre del grup, doncs, de vegades costava una mica tenir-ho present, és a dir, o ser conscient, sí, una mica, però sí que com es basava molt en el treball cooperatiu, doncs diguem que això era, que aprenguessis els uns als altres era més important. No? I sí que hi havia manipulació, però sí que feien moltes aturades per fer aquestes explicacions una mica més formals, potser, però sí, certament és una debilitat o és una amenaça que s'ha de tenir en compte. Una manera de tocar l'espai, fa un pas del concret a l'abstracte, doncs us diria que sí, que sempre intentàvem passar de lo real a lo abstracte, no? De lo visual a lo imaginari també. Oportunitats, permet orientar la feina, pots donar un feedback específic, suposo que parla del dibuix. Els alumnes aprenen dibuixant dièdric, tenen un nou llenguatge, és una bona oportunitat pels alumnes. I més de dibuix, tot el que s'aprèn a primària, això per vergonya se'ls aprèn, és probable. Manca d'especialista en visual i plàstica a primària, això també ho he escoltat. Sí, a mi, jo he escoltat que fa molts anys sí que hi havia un especialista de visual i plàstica o a primària, però es va acabar perdent això. Però més enllà de l'especialista, jo remarco una mica aquesta altra mirada també possibilista d'ensenyar a dibuixar, que realment no s'ensenya i potser ens hauríem de preguntar per què no s'ensenya. No? Dibuixar és comunicar, efectivament, situacions viscudes, desitjos, entre altres coses. Els judicis de valor. És un poetge emocional molt elevat. Això és cert i en la recerca vaig estar tenint moltíssima cura en el moment en què parlava dels dibuixos dels alumnes, perquè jo era plenament conscient d'això, que d'alguna manera per un nen petit, per un infant, quan parles del seu dibuix, d'alguna manera estàs parlant de si mateix, no? I quan compares dibuixos, i ho feia, sempre ho feia des d'un respecte doncs, molt, molt gran i que és com crec que s'ha de fer, i sempre era, diguem, dient, mira, tu ho has representat així, està bé, tal com ho has representat, fixa't que aquest altre company ho ha representat d'una altra manera, podem parlar de per què ho ha representat d'aquesta altra manera, no? I a partir d'aquí,
era quan els alumnes, perquè no ens enganyem, és a dir, com a docent, i és evident que tenim una autoritat, tenim una veu preponderant a una aula, som un model, com a docent podem no fer judicis de valor, però els alumnes els fan entre ells. És a dir, els alumnes es diuen els uns als altres, el teu dibuix m'agrada o el teu dibuix no m'agrada, i ells saben quins dibuixos dels companys i companyes els agraden i quins no. I aquí, amb qui s'identifiquen, i de qui els agradaria aprendre a dibuixar, i de qui consideren que dibuixa pitjor que ells, no? O de vegades és, no, tal persona m'ha dibuixat el gat perquè jo no el sé dibuixar, però ell sí. És a dir, que realment aprenen els uns als altres, i per tant pot ser interessant crear espais en els quals parlar dels seus dibuixos, de com dibuixen, i a partir d'aquí doncs poder ajudar-los a desenvolupar millor aquestes capacitats gràfiques. Dibuixar és expressar emocions, expressar la seva percepció, els permet comunicar. Estic completament d'acord, i això ens porta també aquesta concepció més expressionista de l'art, que està molt arrelada a primària, també bastant a secundària, però moltíssima a infantil i a primària. Dibuixar és tot això, i qualsevol dibuix és vàlid, però en el moment en què intentem dibuixar una imatge de manera realista, de manera figurativa, tal i com l'observem, aquí sí que podem emetre un judici diferent, no? Que és si s'acosta més a aquella representació, a aquella realitat o no. I a partir d'aquí pensar com ajudar aquella persona que es pugui acostar una mica més a aquella realitat. I és evident que només una fotografia reflexarà de manera fidedigna aquella realitat, i que en el moment en què aquell alumne, aquella persona dibuixa, també s'hi estan vehiculant les emocions i l'estat d'ànim i el moment en aquella persona, no? en aquella producció, en aquell dibuix. Però una cosa, com deia abans, una cosa no ens ha de... És a dir, aquesta visió expressionista és compatible amb una idea de és important ensenyar a dibuixar, i no cal que ens quedem en un tot s'hi val, tot està bé, i no genero cap judici de valor. És a dir, podem generar judicis en el sentit de, des d'aquestes premisses de voler-ho fer. El dibuix és un llenguatge natural dels nens, efectivament, i és una llàstima que es vagi perdent. I a les etapes d'infantil i cicle inicial a la primària, el valor és una gran eina. Bé, no sé si ho acabo de... El valor no acabo d'entendre molt bé de què. Bueno, queda un minutet. No sé si algú vol comentar alguna cosa. M'he acabat de... Bé, doncs acabaré una mica la presentació amb una mica ensenyant-vos dibuixos infantils, que era en els quals vaig estar detectant alguns fenòmens que estan una mica documentats a nivell teòric, que és l'ús que es fa de l'espai, del terra i del cel, i com s'ancoren les figures en aquests dibuixos. I això té tot unes... Bueno, aquests fenòmens estan documentats, hi ha uns principis, més o menys són uns 10, i una mica això té a veure amb aquesta línia d'horitzó, no? Per això aquest interès en que dibuixessin en perspectiva cònica i es fes una detecció de la línia d'horitzó. Aquesta detecció i descobriment de la línia d'horitzó la fèiem a través de diferents activitats. Això us estic parlant de cicle inicial. I per tant, ens ajudava a situar-nos en l'espai, no? Tot això era un conjunt d'activitats relacionades amb l'espai. Pel que fa a la figura, també trobem alguns principis que es van repetint, no? Si observem aquests dibuixos, com representen un camp de futbol, com la casa està girada, però fixeu-vos que està paral·lela a la carretera, com les figures amb el dibuix de l'esquerra doncs no se solapen les unes a les altres, però en alguns altres moments sí que es fan dibuixos per dins, diguem, amb filferro, no? I això també respon a alguns altres principis que vaig estar detectant i que d'alguna manera vaig voler endreçar i generar una mica aquests dos apunts teòrics, no? Que és que els infants dibuixen per explicar-se a si mateixos, i en el moment en què expliquen les coses també els ajuda a comprendre-les. I amb aquest objectiu, doncs, ells dibuixen a partir del seu catàleg de les solucions representatives els que els donen majors controls explicatius de la figura. Això també ens serveix per entendre aquests dibuixos amb raigs X i aquests dibuixos que moltes vegades estan abatuts
i que és una manera per ells d'arribar a un dibuix una mica tridimensional. Altres activitats en relació a la figura, doncs, era dibuixar doncs, objectes des de diferents punts de vista, anar canviant, dibuixar dibuixos amb ratxics, com veiem en el vídeo, i també les grans dificultats que tenen per dibuixar un cub, diguem, en perspectiva, no? Tot i que el dibuixés a la pissarra, que el cupin, trigaven molts intents. La recerca al final qüestionava tres punts, que el dibuix és espontani, no és espontani el dibuix s'aprèn i s'aprèn dibuixant, i s'aprèn si t'ensenyen més, o s'aprèn més si t'ensenyen. El dibuix no és acontextual, sempre està mediat pel context i en el nostre cas el context occidental, i te n'adones que apareixen molts fenòmens compartits i també que aquestes etapes que us he dit que estaven teoritzades d'alguna manera col·lapsen. No? Quan veiem, observem dibuixos de quart i cinquè de primària, que aquests alumnes tenen doncs, 9, 10, 11 anys, i alguns autors de referència han dit que aquests tipus de dibuixos s'han de fer, no es poden fer abans dels 13, d'alguna manera el que estem dient és que aquestes etapes existeixen, però es poden, si tu ajudes a transitar a través d'aquestes etapes, pots accelerar la manera com es dibuixa i, per tant, pots generar una maduració espacial, visual, doncs una mica més profunda. I, per tant, a partir d'aquí, doncs, jo proposava una mica una proposta d'intervenció, no? Que, doncs, de manera molt, molt honesta amb els alumnes, doncs, que hi ha unes fases en el dibuix, aquest alumne dibuixa així perquè ell encara està en aquesta fase que és de dibuixar així, però més endavant hi ha altres fases i sense problematitzar-ho, és a dir, perdó, problematitzant-ho però sense culpabilitzar-ho ara. És a dir, que no passa res, que cadascú està on està i en el moment en què vulguis i puguis, et sentis preparat, doncs que sàpigues que després estaràs, dibuixaràs com aquest altre company o companya, no? I per tant, donar i també ajudar l'alumnat una mica en aquesta conducció. És un, per mi era un, i això va ser un dels punts també que em va donar molt de pensar, no? durant la recerca, era que, clar, si estem, fins a quin punt doncs, estic tallant la llibertat, no? Matant la creativitat, estic colonitzant culturalment aquests alumnes, no? I al final una mica em vaig quedar una mica més tranquil a mi mateix perquè d'alguna manera els estava, vaig a autoconvèncer-me que els estava donant alternatives gràfiques i eines de representació, que en tot cas ells i elles agafarien o no agafarien i o estarien preparats per agafar-les o no i potser encara potser una mica més endavant. I una mica com a conclusió, cal ensenyar a dibuixar als infants i des del reconeixement important de les seves fases d'aprenentatge. I això és tot. No tenim temps per dubtes i suggerències. Són les 8 i 4, em sap molt greu. I ja està. I moltíssimes gràcies a tots i totes. I si algú vol dir alguna cosa, doncs jo estaré aquí encara alguns minuts, però moltes gràcies per la vostra presència i paciència i vaja, fins una altra. Gràcies a tu, Rubén. Moltes gràcies. No, moltes gràcies per aquesta marató tan intensa i tan interessant. Gràcies. Gràcies. Gràcies.